Maria del Carme, ta filla és a les barricades. Maria del Carme, ta filla és a les barricades. No en tens ni idea, no en tens ni idea, ta filla és la primera en aixecar mitja vorera. No en tens ni idea, no en tens ni idea, et munta barricades amb els mobles de l'Ikea. Maria del Carme, Maria del Carme, Maria del Carme, ta filla és a les barricades. Maria del Carme, Maria del Carme, Maria del Carme, ta filla és a les barricades. No en tens ni idea, no en tens ni idea, ta filla és la primera en aixecar mitja vorera. No en tens ni idea, no en tens ni idea, et munta barricades amb els mobles de l'Ikea. Condenen manifestaciones como actos de sedición, solo queda una solución ante la represión. Es la revolución. Shhh. No en tens ni idea, no en tens ni idea, farlopa, ulls buidats, impunitat per als que ens peguen. No en tens ni idea, no en tens ni idea, amb dos governs així qualsevol és antisistema. No en tens ni idea, no en tens ni idea, farlopa, ulls buidats, impunitat per als que ens peguen. No no en tens ni idea, amb dos governs així qualsevol és antisistema.